Aquests dies, un avió amfibi antiincendis del Servei de Gestió Forestal de Pràctiques a les costes de Formentera, però, com ara veureu, en algunes ocasions les seves maniobres han estat perilloses. Mireu, és el cas d'aquesta maniobra que va fer dilluns a la platja de Migjorn. L'hidroavió va carregar aigua molt a prop de la costa i també dels vaixells que hi havia fondejats. El govern ja ha advertit al pilot de la seva conducta inadequada perquè no es torni a repetir. No veu justificada aquesta maniobra. I els residents també es queixen de la perillositat d'aquestes pràctiques. Jo entenc que està fent pràctiques, no?, per encara que tinguem un incendi a l'illa i això, i ho trobo molt bé, el que penso que està fent maniobres molt arriscades. Ha passat diverses vegades per Illetes molt baix, vull dir, molt a prop d'alguns màstils. El nostre màstil en concret és bastant alt i ha passat a prop. Muy bajo, que asusta, obviamente, aunque la gente, los turistas, dice que pasa aquí. Crec que és una cosa que no és massa segur. Jo ho veig una mica perillós i més amb aquest vídeo que està corrent per xarxes socials, que és molt prop de la zona de bany i entre barcos.